El senyor Subietes va morir assassinat, també. Si ara el recordo, veig roba negra i blanca i algú dins que semblava ben vell. Potser no ho era. Quan el negre, no crec que fos per dol, era un misser, i aleshores anaven negres la gent de missa, i també algun vell elegant i algun republicà dels de tota la vida. És per catòlic que va anar a la presó el vell Subietes. Va tenir mala sort. Quan era pres, un dia es va aixecar el gran pànic. Eren a Salou, els italians. Ja havien desembarcat. El comitè de Reus va requisar 3 o 4 autocars i van pujar amb els presos que tenien i els van dur a la cuneta. Va ser ràpid. No va durar pas més que aquell perill imaginari. El Ton és un dels xòfers que, requisats amb el seu autocar, van haver d'assistir-hi. Trasbalsat, mirava de reüll els passejats com anaven baixant i li passaven a frec del seu seient. Els coneixia gairebé tots. El senyor Subietes va veure la revolució del Ton i se'n va compadir. Quan ja baixava, deturant-se un moment, li va posar la mà a l'espatlla i li va dir: «Ja ho veus, Tonet, com ens hem de veure». Un adust consol. El president del comitè que va manar la saca d'aquell dia també l'he conegut. Era l'Oliva.